Què tal, ¿Qué tal? Hola, què tal? Especial Bodes. Això és Especial Bodes, esto és es Especial Bodes. Ja va d'un bat d'un madera. Sóc el rei del casamento. Bé, ens trobem aquí a l'estat Magia Can Oliver. Can Oliver, eh? Com et dius tu? Esther. falta el nom aquí, reina, eh? Esther? Sí, Sí, eh? sí, sí. Escolta'm, explica'ns una miqueta, Can Oliver. Mira, anem a... estic veient alguna molt maco aquí, a Can Oliver, eh? Fixeu-vos-hi, vine, vine, cap aquí amb mi, vine cap aquí, perquè... sou... Endavant. Ah, això mateix, eh? Molt bé, aquí la tenim. Eh, escolta'm, explica'm una miqueta, aviam, què hi poden trobar els clients a Can Oliver? Poden trobar muntanya, poden trobar pau, poden trobar aire lliure, i poden trobar un servei excepcional. I, I el Josep, que està allà amagat, que és fantàstic. El Josep, no? Que, eh, llavors vosaltres us dediqueu també a tot el tema de bodes. Aquest any què? Com es presenta? Hi ha molta gent que està demanant informació. Sí, el que passa està una miqueta fluixet, però bueno, jo espero que anirem remuntant. Sí. Bé, bé. Hi ha quasi més expectació pel 2011, aquest any igual és una mica més tranquil. Bueno, Bé. Suposem que és una miqueta també acord amb tot el tema aquest de la crisi que es parla. Tu creus que els nuvis també avui en dia s'ho plantegen amb aquest tema de la crisi? Van retallant una miqueta a l'hora de casar-se i de preparar doncs, la seva llista de noses? Més que de preparar és de reduir convidats, però el que és la preparació, al cotxe, la cerimònia civil, la discoteca, tot això igual igual. El que és la farra, eh? Sí, el que és la farra tot i La eh? festa, tot i que... Ah, el, el número de convidats pot una mica una mica, segons el cas Molt bé doncs pues molt bé, aquestes són les paraules doncs, de, de, la nostra companya de Can Oliver, eh? ja ho veieu, doncs, amb la seva moto, una moto, una torrot, eh? Això és per quan vas torrat, eh? agafis la torrot, eh, reina? Molt bé, gràcies, eh? Vinga, fins ara.